canvia molt la base, que passes sobre la base. Explicar-ho. Que algú passa des de la ella i tu piensas. Ustedes conforme están ellos. Dit este per baix, que hay la ulleta al Sara. Porque no, cada vez que no es la de per baix. Pásalo per baix. Per el cul. I ara... I ara ja... Així estaria... Yo noté que Manolo está tirando a mí, entonces a mí la esquena me se va a acabar de... Quan més exercicis colzes, menos tendència tens a fer la Para que suene eso. Para que suene eso desde dalt en esos equilibrios que va de ella. Americano. Nuevo equilibrio. La primera mà Que que vols un aguanta. campus. Que ho teu per separar-vos. Ara ja no me mando una xuta de l'estat. A veure, parem ahí. Vale, ara per baixar. Per baixar, ves, solteu un peu. Tornes a veure. Este peu, allà on estava. Torna a veure. Torna a... Espero que has fet per a pujar. Va, que estava tot el dia. No m'ho dic abans de tu. A que tu no t'arrega. Però estava. Ara s'agafa. Genoll dret, els dos alhora, busqueu un muscle. Genoll dret. Dret, els dos. Dret. El mateix dret, els dos, si és possible. Exacte. El primer mà igual, ahí molt bé. Acompanyant hasta l'últim moment. Final. Molt bé. Acompanyant, sense frenar-li el moviment. Acompanyant. Molt bé, tio.